El concepte STEAM fa referència a les matèries ciència, tecnologia, enginyeria, art i matemàtiques. En el marc dels projectes d'innovació, parlem de projectes transversals, enriquits amb tecnologies adients i que incentiven el pensament crític. Aquests projectes no només permeten treballar coneixements curriculars, també ajuden a desenvolupar competències, actituds i comportaments, com el treball en equip, la competència digital o la iniciativa. El desequilibri de gènere que existeix a la indústria tecnològica, però, és cada cop més evident. És un tema social i cultural de que la dona sempre ha estat educada per a la cura, per a ajudar, i no s'entén socialment que la noia pot ajudar mitjançant la enginyeria. La percepció social que es té sobre la ciència és que és una cosa difícil, complicada, i que realment costaria molt i que tens que ser molt llest, i això no és veritat. La ciència és la realitat i és fàcil d'entendre. Sols n'hi ha que buscar les maneres de fer-la entendre als nostres alumnes. Necessitem que, en general, es treballi d'una forma més competencial i transversal entre les matèries. La finalitat del programa d'innovació pedagògica STEAMCAT és generar i potenciar l'interès de l'alumnat d'educació infantil, primària i ESO vers les ciències, la tecnologia i les matemàtiques, i incrementar la presència de dones i d'alumnat socialment desafavorit en els estudis i professions STEAM. La tendència a desestimar aquests tipus d'estudis comença molt aviat. A partir dels 6-7 anys, les noies es desvinculen de la ciència i la tecnologia i la població socialment desafavorida també. Per tant, el que sí que tenim clar és que l'acompanyament, perquè això no passi, ha de començar des de molt petits. Si d'alguna manera veiem que si anem a una escola de primer cicle de primària, tant els nens com les nenes s'involucren quan treus una bivot i no hi ha diferenciació, però a mesura que passem a cicle mitjà de primària, es van desvinculant. I aquí està el repte. És algo que hem de construir entre tots perquè tampoc hi ha masses experiències de pensar en aquest acompanyament des de petits. Aquest nou model té com a fils conductors la creativitat, el foment de la curiositat, el treball en equip i el mètode assaig-error. El programa es desenvolupa al llarg de 3 cursos escolars, durant els quals es construirà un projecte de centre que incrementi l'aplicació de metodologies d'aprenentatge transversal entre els diferents àmbits científic, tecnològic, artístic i matemàtic, i que fomentin el pensament crític i la creativitat. Des del programa STEAMCAT el que s'intenta és primer veure com lo vivencial és el que fa explicar els fenòmens de la realitat. Per consultar els requisits d'accés al programa, us podeu adreçar a la pàgina web xtec.gencat.cat i accedir als programes vigents a l'apartat d'innovació.